que marxem de vacances amb la CCM. Dins d'una caravana o autocaravana és preferible no cuinar per evitar la calor. Però volem seguir amb una alimentació sana i natural, anem on anem. Per això cuinar per calor retinguda és la millor opció. Hem posat a bullir les patates i quan han arribat a ebullició l'hem introduït dins la CCM. Aquest serà el nostre sopar. Per cuinar en ruta has de tenir una olla que tingui la tapa amb tanca hermètica. Aquestes patates les hem tingut al foc fins que han arribat a ebullició. Les hem introduït dins la CCM i el cuinat ha estat en ruta. Ara hi ha moltes olles al mercat que la tapa porta en silicona. Això fa que evitem vessaments. Veureu que és fàcil fer un puré de patates, siguis on siguis, si és més ràpid que fer-lo de paquet. I el pots fer al teu gust. Podràs menjar saludable amb ingredients frescos i locals. Pràcticament totes les receptes que us he fet en els vídeos es poden fer en ruta. I quan arribes a destí, el menjar ja serà fet. Aquest puré l'acompanyarem amb gall d'indi cuinat a baixa temperatura. Trobareu la recepta com a embotit casolà de gall d'indi. Es pot fer també amb pollastre i queda molt tendre. Després d'un viatge llarg, el que més s'agraeix és menjar i descansar. Doncs ja ho tenim, així de ràpid i fàcil. Emporta't la CCM de vacances i menjaràs com a casa. I no oblidis que també et serveix de nevera. Pots portar la beguda fresca fins i tot a la platja. Que tingueu un bon estiu i unes bones vacances. Cuina de consum mínim. Cuina sostenible.